seieu. Un quart d'hora, eh? A veure. Diu així. Diu, Àngel també plega. Després de molts anys de passejar la seva figura de Quixot tal d'aquella mena de Rocinante que és la seva bicicleta, li ha tocat merescudament dir prou, com a tots es tocarà fer algun dia. En la bicicleta no. Els gegants contra els que ha lluitat i seguirà lluitant Àngel no són els que mouen els seus poderosos braços amb la força del vent. Són aquells que suposen un perill per al medi ambient, aquells que malmeten el nostre entorn, aquells que estan mancats de la sensibilitat necessària per a fer un món millor. Àngel ha fet de l'ecologia, del reciclatge i del seu amor per la natura unes eines poderoses que sempre ha portat allà on ha anat i que han marcat el seu treball com a docent. Pot ser, com el Quixot, és un idealista, però què seria de nosaltres sense ideals? Pot ser, com el Quixot, ha engegat moltes aventures sense el final esperat, però com el Quixot, ha aconseguit deixar empremta en les noves generacions que són les que han d'assolir les seues victòries, que han de ser de tots. Felicitats, Àngel. Amb l'estima dels teus amics i companys, Vinaròs, 16 de juny de 2011. Moltes gràcies.